I l'Arena Sound ha encetat avui els concerts oficials amb alguns dels caps de cartell més esperats. Esta que elaborant és la crònica de la primera gran jornada del festival. Amb la promesa d'una edició memorable, comença oficialment l'Arena Sound. Después de un año de estar trabajando y estudiando, llegar aquí y disfrutar. Sessions musicals que es poden gaudir en banyador, perquè la calor aprieta en este paradís acuàtic. Hace calorcito y tal, entonces para mojarse viene bien. No fa falta bañador i no fa falta res més. 4 escenaris, 75 artistes confirmats i abonaments exhaurits només unes hores després de posar-se a la venda. Y bailando hasta el domingo, hasta que nos tengamos que ir. Amb Farruko, Karol G o la Pegatina esta nit com a primers plats forts. Farruko, vamos para la playa. L'Arena l'ha tingut suficient amb 10 edicions per a convertir-se en el millor pla de vacances dels joves. Para estar con los amigos durante una semana, 24 horas. Muy buen rollo entre todos. Mi cumpleaños. He venido aquí a celebrarlo, el mejor festival del mundo. 2,5 milions de sounders han passat des d'aleshores per este recinte. 10 anys en què s'ha donat faena a 25.000 persones i que deixen un impacte econòmic de 287 milions d'euros. El impacto económico es superior a 40 millones. S'espera que en esta edició passen per ací més de 300.000 joves.